Barcelona renova la flota d'ambulàncies amb la incorporació de 35 nous vehicles que substituiran progressivament els 52 amb què comptava fins ara el Servei d'Emergències Mèdiques. El primer canvi que es percep en els nous vehicles és a l'exterior. Les ambulàncies canvien de color, abandonen el taronja al que estàvem acostumats i es tenyeixen de groc, bàsicament per criteris econòmics. El groc és el color amb què venen de fàbrica i mantenir-lo suposa un estalvi de 6.000 euros per unitat. Permet posar tecnologia a l'abast dels professionals i a l'abast dels nostres ciutadans i que tu tinguis les eines adients per poder donar atenció a la gent, això fa que se salvin vides i que disminueixin les seqüeles en molts casos. Però el verdader canvi està en l'interior. Les ambulàncies incorporen la darrera tecnologia mèdica del moment. Els equips són més petits, pesen menys i permeten accedir amb més comoditat als domicilis. Des de pujar la llitera a baixar-la, des d'aquí podem controlar les llums. Des d'aquí podem controlar sobretot la climatització. Això ens permet fins i tot estar dins del domicili i deixar la unitat preparada. A més, cada una d'elles està dotada amb un cardiocompressor, un aparell que permet mantenir la pressió durant les maniobres cardiorrespiratòries i alhora alliberar les mans del metge per fer altres operacions. Tots els aparells són inalàmbrics i permeten més mobilitat. Es pot aconseguir que el pacient tingui tot l'equipament electromèdic a sobre, sense que hi hagi cables que interfereixin o que puguin fer que... Penseu que és difícil treballar en marxa amb aquests vehicles. A banda d'aquestes ambulàncies de suport vital avançat, també s'incorporen 4 vehicles d'intervenció ràpida. Estan especialment pensats per operar en l'àmbit urbà i tenir una resposta ràpida, ja que estan equipats amb els mateixos aparells que una ambulància, però són més petits.